Pregunta la formula en nom del grup parlamentari de Junts per Catalunya, el diputat senyor Albert Batet. Moltes gràcies, president. Honorable president Torra. L'economia catalana creix un 2% interanual el primer trimestre d'aquest 2019. El PIB català trimestral és d'un 0,6%, dos dècimes més que el trimestre anterior. La creació d'ocupació manté un creixement d'un 2,7%. La taxa d'atur cau fins a un 11,6%. El PIB industrial és superior al 20%, ja per sobre de l'objectiu que la Unió Europea marca per l'any 2020, amb un increment d'un 6,1% de l'ocupació industrial, amb un increment del 6,6% de l'ocupació en alta tecnologia. A Catalunya tenim 618.366 empreses, 1,5 més respecte a l'any 2017. 71.623 d'euros d'exportacions, 8è any de rècord consecutiu, amb un increment d'un 1,2% de les exportacions, per exemple, en l'alt contingut tecnològic. 8.642 empreses estrangeres establertes a Catalunya. La millor destinació per invertir al sud d'Europa l'any 2018 i l'any 2019, segons el Financial Times. La inversió estrangera productiva a Catalunya el primer trimestre d'aquest 2019 són 704,5 milions d'euros, el doble de l'any anterior. La inversió estrangera a Catalunya duplica l'any anterior. A l'Estat espanyol, la inversió estrangera ha baixat un 41%. Catalunya concentra 243 milions d'euros en inversió estrangera en l'àmbit industrial. Els principals països d'aquesta inversió són els Estats Units, el Japó, França, Suïssa. Catalunya té la capital europea del talent emprenedor. La taxa d'emprenedoria creix un 8,13%, superior al mitjà europeu. Podríem donar molts exemples a ciutats de Catalunya i a pobles de Catalunya d'aquestes inversions. Vilanova i la Geltrú, a Sant Cugat, a Montornès del Vallès, a Valls, a Igualada, entre d'altres. Davant d'aquesta realitat incontestable, l'unionisme manté tots, el Partit Popular i el Partit Socialista, un discurs fals sobre que el procés d'independència va contra l'economia catalana. Manté un decret llei aprovat pel Partit Popular i mantingut pel PSOE per facilitar la fugida d'empreses de Catalunya. I manté cap inversió pressupostària als pressupostos generals de l'Estat. Ni corredor mediterrani, ni infraestructures, ni res de res. Davant d'aquesta situació, senyor president, quina és la valoració que fa vostè de la situació de l'economia catalana? Gràcies, diputat.